Hola, soc l'Enric Castells, un dels propietaris del portal 22 de Valls. Fa 7 anys i mig que els 3 germans Castells estem situats aquí a la plaça Portal Nou de Valls i avui el Joan us farà un caneló de pollastre amb una crema de garrofa de l'Alt Camp. Per elaborar aquest pollastre de corral hem agafat el pollastre, que l'hem obert i que l'hem posat al forn durant 45 minuts a 200 graus, amb un llit de ceba i alls. Llavors, quan s'ha refredat, l'hem desossat i hem triturat tota la massa i l'hem posat a punt de sal i pebre. Hem reservat la farsa i hem bullit la pasta. En aquest cas és pasta guanton, és una pasta asiàtica. Llavors, bullim la pasta, fem un caneló tradicionalment, de tota la vida. Si no hi ha pasta guanton, es pot fer amb pasta normal. I quan hem tingut el caneló hem fet un puré de patata, que li hem afegit el praliner de garrofa i després també que li hem posat l'all i oli de garrofa i el vinagre de garrofa. Amb el plat que hem elaborat que l'acompanyaria bé un vi blanc o un vi rosat de l'Alt Camp. Espero que us agradi i bon profit.